La sanció engloba diverses deficiències, però la més quantiosa de 7.200 euros s'ha imposat per no tenir en condicions els estables on se situen els animals per ser revisats abans de sacrificar-los. L'Ajuntament diu que es troben dins el termini acordat amb Salut per condicionar el recinte amb una subvenció de 33.000 euros procedent del Fogaiba. Per tant, no entenem per què ara mos arriba aquesta sanció, que és més elevada, precisament per això, perquè no tenim les avaluacions en condicions. I per això mateix hem presentat unes al·legacions perquè consideram que no era el moment perquè el pla encara no ha vençut. Salut ha advertit que podria haver-hi més sancions en un futur perquè l'escorxador de Ciutadella acumula múltiples deficiències. La regidora diu que l'Ajuntament no té doblers per esmenar-les perquè han de pagar 500.000 d'euros cada any per destruir les restes de carn del 80% dels animals que se sacrifiquen a l'illa. A més, recorda que fa 10 anys que no s'ha realitzat cap intervenció a aquestes instal·lacions. No és fàcil posar bé una instal·lació que, de la qual no s'havia fet res 10 anys enrere. Sí que dic que són deficiències que no posen en greuge ni les condicions en què et sacrificen els animals ni cap tipus de so. El consistori treballa actualment en la instal·lació d'una depuradora i l'enviament dels residus carnis a la península per reduir costos.